Doncs avui estem presentant el projecte de Mapa de Ball. És un projecte educatiu que consisteix en portar la dansa i l'experiència escènica als instituts i apropar aquest treball de cos també a tot l'alumnat, sobretot d'ESO i batxillerat. Ha estat un espectacle que hem estat treballant durant 10 sessions i és un projecte que està promocionat pel Mercat de les Flors de Barcelona i crec que és una bona oportunitat per a les alumnes, sobretot per apropar la dansa a un context dins del context de l'escola. Des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries vam creure molt interessant, sobretot emmarcat dintre el que és el Pla Educatiu d'Entorn, pensar que activitats com aquestes que el que fomenten és potenciar uns aspectes que potser normalment no es treballen tant a les aules, com és el moviment, que és el moviment del cos, el que és la dansa contemporània, i vam trobar molt interessant poder incloure-ho dintre els objectius del Pla Educatiu d'Entorn d'aquí del nostre municipi, una activitat així. Estamos acostumbrados a las clases de educación física normales, donde hacemos básquet, badminton y deportes así, pues ahora ha cambiado mucho y ha sido muy divertido porque hemos aprendido otras cosas i hem posat en comú idees que teníem entre tots, també hem col·laborat, hem fet coses diferents. És com una experiència més i a sobre si ho pots viure amb persones que saps que et pots divertir, doncs està bé. Crec que ha valgut la pena perquè a nivell de grup nosaltres estàvem com separats, no estàvem... I gràcies a aquest ball ens hem ajuntat més, ens hem conegut més, hem ballat junts, hem ballat separats, ha sigut molt divertit, ens hem rigut, de tot. Tota la coreografia ho hem fet nosaltres amb les nostres peticions i opinions i ha sigut aprovar les coses que ens han semblat bé a tots i posar-nos mans a l'obra. I sí, ha millorat una miqueta la relació entre els companys. Doncs per millorar sobretot les seves habilitats socials, les seves tècniques d'expressió, la seva comunicació amb el cos, la seva orientació a l'espai, sobretot la seva ocupació de l'espai. Al final és trobar un altre llenguatge, unes altres eines físiques, com d'experimentar amb el seu propi cos, de relacionar-se potser amb les companyes i companys de maneres diferents. Sí, hem pillat una miqueta de confiança i bon rotllo, cosa que això suposo que millorarà a classe i sí, ha millorat una miqueta la relació entre els companys. Últimament em sento cansada. Últimament no he viatjat. Encara estic aprenent espanyol. Últimament tinc molta son. Últimament dormo molt.